La Fira de Sant Jaume va ser inaugurada ahir a Albaida, amb l'acte tradicional de la cercavila, protagonitzada per el grup de danses La Vall i la Colla La Pedrera, els dos grups locals. El recorregut començà a la plaça Major i finalitzà amb l'actuació del grup de danses al Monument de Segrelles, lloc on l'alcalde i les regines tallaren la cinta, donant per inaugurada aquesta fira. La Fira de 2011 ha estat programada perquè suposa un cost pràcticament zero per a les arques municipals, segons asseguren des de l'Ajuntament, sense oblidar oferir una àmplia oferta cultural i d'oci. Josep ens ha manifestat la seva satisfacció amb l'organització d'aquesta fira. Avui inaugurem la Fira d'Albaida, una fira que enguany compleix la 623 edició, i bé, estem molt contents de que tornem a una nova edició, a donar pas en aquest cas a uns dies de molta activitat de festa, sobretot per als xiquets. Jo crec que la Fira d'Albaida per als xiquets representa una forma de l'esplai en aquest cas i el divertiment, i també per a la gent major hi ha tot tipus d'actes. Encara que fins ara ja s'han disputat nombrosos campionats esportius i s'han realitzat diversos actes culturals i d'oci relacionats amb la fira, des d'ahir començaren els dies grans d'aquesta Fira de Sant Jaume. Tenim programades durant aquest cap de setmana actuacions musicals a la nit, la Copa Bànquia, que es disputarà al complex del Motor, el Campionat del Raspall i el concert a càrrec de l'agrupació vocal Eduardo Torres d'Albaida. A més, els actes no paren durant la pròxima setmana. El Fest Fira, concert que farà les delícies dels més joves, hi haurà un espectacle de drifting al complexe del Motor, el Festival de Bandes donarà pas a una revetlla musical, la qual tancarà els actes d'aquesta Fira 2011. I sobretot sí que estem orgullosos que la Fira enguany no ens ha costat pràcticament ni un euro, perquè hem pogut organitzar totes les activitats a cost zero. Entonces estem molt satisfets d'aquesta qüestió, sobretot tenint en compte la situació econòmica general i sobretot de l'Ajuntament d'Albaida. Des de l'Ajuntament d'Albaida s'ha convidat a tota la població dels municipis veïns a que visiten aquesta Fira d'Albaida, caracteritzada en totes les seues celebracions per la germanor i la bona convivència.